Aquest dimarts al migdia s'ha donat el tret de sortida a la 22a edició del Dansàneu, un taller de dansa i música que se celebra des de fa 22 anys a Esterri d'Àneu i que s'ha aconseguit fer un lloc al municipi. Enguany hi participen una cinquantena d'alumnes que durant una setmana practicaran diverses tècniques de dansa, música i veu amb professionals d'aquestes disciplines. Un Dansàneu que torna als orígens pel que fa a organització, però que any rere any augmenta la seva qualitat. Segurament fruit de la necessitat, segurament fruit d'aquesta crisi que està afectant a tots nivells i per tant una manca d'un pressupost més elevat, però això també ens ha fet replantejar una mica tota l'escola i hem tornat una mica al principi. Ja no hi ha tanta oferta, l'oferta és més petita, de la mateixa qualitat o més, i intentant mantenir-nos fidels amb els principis que d'alguna manera durant aquests 22 anys hem fet servir el Dansàneu. Els principals pilars del Dansàneu són la dansa i la música tradicional i treballar amb tècniques diferents. Enguany es compta amb la presència de membres de comediants. També s'ha aprofitat l'acte per fer un sentit homenatge a Joan Serra, definit com a ànima del Dansàneu i desaparegut recentment. Aquest any és un Dansàneu que serà diferent de tots. Serà diferent de tots perquè recordarem el Joan. El Joan era una de les ànimes, potser la més important durant aquests 22 anys del Dansàneu, i de fet jo crec que d'alguna manera entre les muntanyes, entre la gent del poble, entre nosaltres mateixos, la seva energia perviu i serà aquí amb nosaltres i serà molt present. El Dansàneu és una activitat cultural d'estiu que es troba plenament consolidada i que en cada edició guanya adeptes. Enguany compta amb una quinzena d'alumnes nous. També s'ha aprofitat per inaugurar l'exposició Músics de Festa.